Lo mejor es que cuando nos levantemos, no estéis. Así causáis menos molestias. Yo me levanto a las 7:30 para ducharme e irme al banco. Bueno, a visitar clientes. Así que si os vais a las 7, mejor. Y a Inés me dijo que necesitan una camarera en el bar en el centro donde trabaja. Hoy voy a hablar con el dueño. ¿Te violó? ¿Te violó? ¿Mi hermano te violó? Doncs es trobaran una comèdia, però és una comèdia, jo més aviat diria una tragicomèdia, per què? Perquè hi ha un punt també dramàtics, i per què? Perquè es parla de la crisi, es parla de dels desnonaments, de hipoteques, d'una parella doncs, que està fora de casa, que l'han fotut fora, però també es parla de sexe, i el sexe al final és la solució que aquests personatges troben per combatre aquesta crisi que estem vivint. Eso que dicen que los hombres solo piensan en follar, pues no, que en el caso de David no. Ya cuando pasó lo que pasó con Tony, yo estaba caliente como una perra.